A Mirall Trencat, de Mercè Rodoreda, el Turó de Monterols és un escenari destacat de la novel·la. Aquí identifiquem justament el jardí de la finca dels Valldaura. A la mateixa novel·la s'hi descriu també una mansió molt semblant a aquesta de Sant Gervasi, la Casa Senyer. Sí, senyora, sóc la minyona nova. Sí, ja ho sé, que havia de venir a les 3 i són les 9, però és que m'he perdut una mica. I quan ja pensava que havia arribat, un senyor molt ben vestit m'ha dit que era Sants. Aquest conte doncs, explica la història d'una minyona, que es diu Serafina, que va demanar feina en una casa de Sant Gervasi. I res, és un conte del recull de La meva Cristina i altres contes. Aquestes joves actrius protagonitzen rutes literàries en racons de Sarrià Sant Gervasi, localitzacions de poemes o relats d'autors destacats. El Turó Parc va inspirar, per exemple, poetes com Joan Margarit, Jaime Gil de Viedma o José Agustín Goytisolo. Escriptors com Joan Vinyoli tenien el seu lloc de residència. El poeta va viure en aquesta casa de les Tres Torres. Són moltes les referències a indrets del districte que apareixen a força planes literàries. A les meves amigues els va fer riure molt que en Miquel em deixés. Li va agafar la mania de córrer món. Va dir que tornaria. I encara em diuen que tornarà. Però mentre ho diuen, pensen que no el veuré mai més. I jo també ho penso.